de fer de curs de Sant Joan, que sempre que podem, aprofitem perquè hi hagi un acte tècnic com avui, i habitualment és gent que es jubila, fan una jubila de cunyat, en aquest cas és una visió d'una nova etapa. Gràcies, Àlex. I bueno, primer jo moltes gràcies a tothom, estic molt contenta de veure'ls. Després em fa molta gràcia, mireu que fem conferències i xerrades i tallers, i però veure que tinc uns companys és com un impacte que no vaig dir, si no faig gaire bé, en el vaig posar el color vermell, per què? Per què t'he tingut? Perquè d'alguna manera volia presentar o mostrar l'emoció que jo he fet, perquè jo sempre he tingut, i ho tenim, o per almenys els dos vessants, el vessant de docent de llengües estrangeres i nacionals i el vessant de investigadora. I he tingut, jo crec que el privilegi, quan he tingut un tinc, perquè és que no m'he estat, començo a patar, que m'he tratat, però només, de poder investigar allò que també estava fent. Per tant, la mateixa investigació que feia amb els tres projectes, amb els diferents companys d'aquí, m'ha ajudat també a anar millorant, fora d'aquí l'Escola Oficial de Llengües. Per tant, és una mica aquesta evolució, però aquesta evolució ha quedat també marcada de cara a quins són els aspectes claus que des del meu punt de vista, des de la meva perspectiva, des de la recerca que hem fet i com a docent de llengües addicionals, és la mirada que m'actual, no? De llengües. No faré una repassada de tot, sinó que ho mostraré d'una manera determinada que ara us explicaré. He posat addicionals perquè sí és cert que moltes de les coses que darrere aquesta evolució, dels conceptes clau, no és només per llengües que serien llengües estrangeres, és per totes les llengües en general. Ja en els últims projectes de recerca hem decidit de forma molt pensada parlar de llengües addicionals. És el meu camp, és aquesta nostra primera llengua. Tot i així, com veureu, hi ha una convergència, no?, de moltes coses com les primeres llengües i les llengües addicionals convergeixen amb molts conceptes didàctics, amb molts conceptes de l'administració i d'aprenentatge. I posa un poc SDI perquè aquesta producció no l'he fet sola, que l'he fet amb moltíssima gent, naturalment no pot cada tothom, amb tres o quatre que parlaré, però sí que hi ha persones que m'han acompanyat sempre, que penso que és important també dir-ho. No? Al final faré també un agraïment a tothom, no? I especialment també a algunes persones que, perquè, que m'han fet estar com ho vull presentar, jo presento sempre, m'agrada, aquesta idea d'espiral. Aquesta idea d'espiral que dic, jo vaig començar 22 anys en una Alemanya estrangera, amb poca preparació, amb un vertigen, no?, de quan t'entendres totes les primeres classes de llengües, i que vaig estar molts anys a l'escola oficial de llengües i vaig passar després a la universitat, però com a poc es vaig haver de plantejar coses. Per tant, d'alguna manera l'espiral el que mostra és tot el meu procés de reconceptualització i tot el meu procés de replantejament. Però és un procés que ja no és només propi, sinó que el comparteixo amb moltes de les persones que esteu aquí, però també el comparteixo amb totes les xerrades i totes les formacions que faig, bueno, ara, per donar-ho dir, i repetir. Dit això, el que és important de la feina que estàs fent i de dir que continuaré fent, malgrat el canvi d'etapa, està relacionada amb diferents projectes, està relacionada amb recerca, com tal, amb missions, amb recerca, l'aula, està relacionada amb pràctiques d'aula. No podem avançar en l'ensenyament de llengua només des de la teoria, no podem avançar en l'ensenyament de llengua només des de la pràctica. Per mi, la simbiosi entre pràctica, teoria, recerca, recerca, teoria, pràctica, és que és igual si es pot de modo normal, això és igual, ha estat com la clau, la peça clau, absolutament de tot. Per això he valut i continuament de tot això. Què presentaré? Doncs, per veure, no pot crear les teories, tot això, però jo crec que ja no tenim ni temps, però a més no és aquest el sentit, sinó una de les coses que he après darrerament, al llarg, després de 38 anys d'estar en servei absolutament actiu, que són molts anys, és que al final tot és una qüestió de la perspectiva del concepte que cadascú de nosaltres, els que serien docents de llengua, tingui de què vol dir ensenyar.
ensenyar llengua. Per tant, els conceptes són per mi la clau de tot. I aquests conceptes poden ser equivocats o no poden ser equivocats, però és un. Dit això, presentaré els conceptes que per mi han sigut claus, fins, abans d'ell. O sigui, us ho dic perquè no he acabat amb els conceptes i que per tant no puc dir. Ok. Però aquests conceptes no van venir del que sí, sinó de les mateixes preguntes que jo em plantejava quan estava només com a docent de la llengua alemanya, però després també com a investigadora didàctica de llengües peninsulars. Ho faré a través de tres metàfores. Ho faré a través de tres metàfores. Perquè les tres metàfores, que ja no es pot parlar, d'alguna manera indiquen com els tres períodes o les tres etapes per on ha passat l'ensenyament de llengües addicionals, però que també és vàlid per moltes coses de les llengües primeres. Però com us dic, em centraré més en les llengües addicionals. La primera etapa va començar fa molts anys, amb totes les dues fem una disposició, i la paraula, el concepte clau que jo sempre ens havia de investigar era l'adquisició. L'adquisició com un procés mental, cognitiu, de tot allò que envolta, com va penetrant en el meu cervell, d'alguna manera, amb els recursos lingüístics, la llengua que jo estic estudiant. Perquè en moments que estic estudiant anglès, la llengua que fos. Per tant, dius, què està passant en el nostre cervell? Vaig estar molt imbuïda amb tots aquests estudis de cert moment de transició. Com s'adquireix, què i quan. Llavors, hi havia les seqüències que en francès eren inicialment adquisitives, després hi havia els estudis de Pinnerman, ara com molts estudis que deien hi ha, com diguéssim, una seqüència com prevista, perquè és, diguéssim, biològica, i per tant aquesta no es pot tocar. Clar, jo sé llegir aquestes coses, llegir aquestes estudis de moments de posició que s'han anat revisant i revisant, i resulta que jo era didacta, per tant, jo estava fent llengua alemanya, i deia, ok, si hi ha un univers de posició mai pot ser, si és, hi ha aquest, si hi ha aquest, diguéssim, manera de fer dels de que d'alguna manera està ja com biològicament determinat que qual cosa que podré fer a la classe. Per tant, sí, hi ha moltes preguntes que em daven com ballar, com ballar. A partir de la seva lectura de session, d'aquests estudis sobre com s'adquireix la llengua, una de les coses que es deia, que no entraré a enfilar a interès o a l'època, si no entraré, però intentaré de les hipòtesis. Però una cosa important era que era claríssim, importantíssim, que hagués molt input i que hagués molt interacció. Per tant, la comunicació i la interacció era el centre. I llavors la llengua ja s'anirà a fer. Però clar, com una cosa important, és una pregunta que jo em plantejava, això, com ja no me l'agraeix, que això és un és bo, segurament que sí, però segurament més quan estàs en el país on es parla aquella llengua, quan estàs immers en allà. Però és que resulta que l'aula no és el país. I ara l'aula no és el país, doncs que se't planteja moltes preguntes de què és el que has de fer perquè realment aquesta llengua ara quan ho s'adquireixi un paper va canviant també el procés de transició. Ok? Es parlava dels actes de parla, es parlava de les funcions comunicatives, veieu que vaig donar un salt que és tan gran, però m'interessa perquè vull arribar a coses molt explícites relacionades amb la llengua. Entro en formament comunicatiu. Perfecte, tothom anem a parlar tots la llengua, sobretot que sigui que parlem la llengua, fer coses a l'aula perquè ja també es pot posar en idioma, com era tot comunicatiu, no trobessin una sola paraula, i és que la paraula a vegades deia no ser un animal que no pugui tirar que no tinguin per la classe, que no era merda, no? I que dius fins que la llei d'alguna manera, què passava? Que aquí el que passaven coses quan observava els processos d'aprenentatge o adquisició d'aprenentatge, que tu veies que tot això no era tan senzill. No, no és que no fos, és que no era tan senzill. Aleshores, ja tenia moltes preguntes. Ja no us dic, no us vaig passar nada de quina època s'estem, no sé, anys 50, no importa, però en qualsevol cas és la meva pregunta, és un procés molt més implícit, d'aquest també és un procés d'instrucció explícita, és a dir, si realment és un aquest segle de divans i és implícit, què fem nosaltres a l'aula? Aquesta és una pregunta que em veiem al cap com a docent, però com a continuar veient al cap com a investigador. A poc a poc van anar sortint més estudis. I aquí anem entrant en psicologia cognitiva i amb un concepte científic que va ser de gran ajuda amb tots els estudis de l'Anderson. És implícit en els fills morts. És a dir, que sí que hi ha una interrelació entre aquell coneixement implícit que tu vas adquirir de forma inconscient, però també aquell coneixement més explícit que tu pots anar aprenent a través de l'instrucció a partir d'una classe de llengua, etc.
Més, ja més a prop, més actualment, la neurociència entra i la neuroeducació amb força, amb molta força, i ens acabant donant, donant encara, moltes respostes a aquesta relació entre l'indicitat, justament per la manera com funciona la nostra. Penso que això ens està ajudant a veure quina és la relació entre allò que jo aprenent, no? De tot el vista i allò que jo puc realment aprenent a partir de la classe. De veure què passa amb l'ensenyament de llengües. Surt del marc, el famós marc europeu comú. Fantàstic, ara ja ho tenim tot solucionat, en el marc ja es defineixen les funcions comunicatives. Per tant, ara aquí ja se'ns diu, que en alemany sigui clar, sigui molt, de forma molt detallada, què és, si és important, el que ha de saber fer segurament, ha de saber escriure, ha de saber a partir del bagatge que hi ha. En aquest cas, a partir del bagatge que hi ha. I aquesta cosa que us sembla com, oh,
va aprovar el 1934 i em vaig posicionar en la teoria social i bolsiana en tots els projectes de recerca. No només de sola, sinó amb tota la gent que hi compartim en aquesta gent. I el que va ser interessant a mi va ser com em vaig retrobar, no, perquè va conèixer millor altres grups de recerca, més de primera llengua, com el grup de la Universitat i altres grups, on realment es treballava des d'aquesta teoria social. És el desenvolupament a través de la construcció social. El que és important aquí per mi és que no es deixa de banda la part teològica, no es deixa, però sí que es creu un potencial en cada persona. Cada persona tingui o tingui més o menys coneixement, no vol dir que vingui a una aula de llengües estrangeres internacionals, perdó, i sobretot si és adulta, per això va venir allà del segon cicle de primària, ja es pot dir, sense uns coneixements previs lingüístics. El que passa és que nosaltres podem enviar i podem dir a la classe, quan vam anar a la meva classe d'alemany, no s'ha après d'alemany, on diu que té un bagatge de lingüístic, per tant, no construeixo sobre això, o intento extreure el seu potencial, el que és capaç de fer ja amb el coneixement que té, Gràcies.
el concepte de mediació i de mediació junts. És a dir, mediació, però no en el sentit de mediació lingüística, sinó mediació dels aprenentatges. Que són mediació junts, és quines ajudes anem donant a l'aprenent perquè cada vegada pugui realitzar les tasques d'aprenentatge, però a més pugui valdre per si mateix, no? De la forma més autoregulada i autònoma possible. El que és important d'aquí, i això sí que ho vaig veure molt clar a la universitat, que per mi va ser un canvi de la vida de la universitat, és que l'ajuda també és necessari en estudiants universitaris i adults, per una raó, perquè les ajudes estan relacionades amb les tasques cognitives i els continguts que tu estiguis treballant, per tant, hi són i seran sempre. Dic això, presento algunes de les ajudes. Aquestes ajudes, com deia, han de promoure que hi hagi un traspàs de control. O sigui que al final ell sàpiga fer per si mateix, però compte, saber per què ho fa, com ho fa i també saber elegir, seleccionar els recursos que necessita per fer. Vale? Aleshores, una de les ajudes eren les pautes metacognitives. Ja poso totes les persones que han participat en els diferents projectes. Va ser un dels primers projectes que anem treballant aquí, perquè les pautes metacognitives no són res més que els criteris d'avaluació que generalment fem sempre al final, adelantar-los al principi, formar-los en sistemes d'interrogació i que els alumnes, els aprenents, i això ja ho veiem amb alumnes d'aquí, els utilitzessin per saber com anar cap a l'assoliment de les diferents tasques. Per tant, adelantar els criteris d'avaluació són claus perquè es mediation per poder traspassar-li el control de forma paulatina, de forma per notar que sigui un motor, això no canvia de símbol d'estat de sols, vale? Ok? Més, una altra eina, contingent interaction, és la manera com es treballa a través de la parla amb els alumnes. Aquests alumnes tenen un problema, no, dius, però jo no tinc ara perquè és això, en comptes de donar la solució de seguida, es va revocant el rest del món i es va constituir el coneixement de forma social. I aquí tenim les persones que han sigut claus en el que han estat treballant tot això. Per què? Perquè aquí són persones que són docents, són teòrics, són doctorats, etcètera, etcètera. Va. Més, actualment, en el nostre llibre, gràcies. És que no sé, no val tot això, crec que és el fi. Ja molt més recentment s'està treballant bastant als Estats Units, aquí comencem a buscar, treballant el Dynamic Assessment, que no és el Formative Assessment, va molt més enllà. I és com, en unes situacions de test, assessment, d'examen oral, o escrit de llengua, tu vas donar ajudes per veure si amb una ajuda molt implícita, no explícita, sinó molt implícita, l'alumne és capaç de fer el desenvolupament. Això ja és, diguéssim, com bastant actual que encara s'està treballant. Però és molt interessant per veure la funció diferent que està adoptant l'avaluació, que ara ja va molt més enllà que l'avaluació formadora. Ok? Sí? Aquí tenim persones que estan treballant amb això a fons. Seguim? Vale? Gràcies. Però resulta que les preguntes continuen. I nosaltres ara amb això ja podríem tenir tot allà escrit. Doncs no. I què passa? Procés no més implícit, vinga. Aquest, dius, va, jo ara començo a entendre que si treballo dins de les sales de problema pròxim, és a dir, si jo soc capaç, com a docent, que els docents són capaços d'extreure, que són capaços de fer per si mateixos, encara que no tinguin tot el coneixement per fer-ho perfectament, i soc capaç de treballar aquesta distància entre el que és capaç i el que podria ser capaç amb la meva ajuda, i si treballo així, doncs jo ja tinc la vida solucionada. Però no és així, perquè continuem, jo continuava mirant què passa amb aquesta instrucció explícita, sobretot la pregunta com abans. I això és el que m'ha ocupat els últims 15 anys, encara puc recuperar-los. Perquè no qualsevol classe de llengua o el cas de gramàtica és el suficient o garanteix, ho dic així, perquè és molt important, és garanteix que hi hagi desenvolupament. I aquesta per mi és la clau. Dit això, entrem en la tercera i última metàfora,
que és una metàfora del que s'està ara preocupant, si teníem la decision, el decision, ara, estic parlant d'ara, si poses la foto, sí, del 2017, o sigui, aquesta persona va començar el 2012, estem al 2017, aquests darrers anys. La metàfora del Terry, sí, contribution and Terry. Què vol dir? Atreveix-te, posa't a conduir de seguida, que està molt relacionat amb alguns tallers que jo malauradament no vaig poder venir, de com orientar-ho cap al producte, no orientar-ho cap a la recepció, sinó cap al producte. Atreveix-te a utilitzar la llengua, encara que no tinguis tots els recursos, i també en l'àmbit universitari. Atreveix-te, segueix? Per coratge, no sap greu, eh? Sí, sí, segueix, sí. Vale, jo m'atreveixo, em puc atrevir sola, jo et poso com a professora, et poso una situació comunicativa que hauràs de solucionar, com un ABP, diguéssim, la soluciones i ja està, llavors aquí ja paguis, et deixo i tu ho fas, o ho puc fer amb algú que m'agrada, d'alguna manera que compta. Per què? Perquè si no, podem tenir perill que hi hagi una frustració, perquè és massa difícil, està massa difícil en el sentit sociocultural, vol dir, estem massa allunyats de la sola del moment pròxim, per tant, la tasca és massa complexa, és molt, està molt més enllà, i jo necessito ajudes perquè em vaig agafar. I per tant, sí, neixen new mediation tools. Ara resulta que teníem mediation tools, teníem les fotos metacognitives, que teníem la position interaction, que teníem una forma de formes de dynamic assessment. Ho dic en anglès perquè és que tot això ho fem en anglès. Estareu contents amb l'anglès. Val, dit això, en aquests new mediation tools és el que s'està treballant i és el que dedicaré ara quasi, si m'ho permetem, 8 minuts, més o menys, perquè són molt importants. Allà ens passa. Val. El primer mediation tool és el concepte del language. Languaging, no entraré ara tot el que ha fet el Barry Swain, perquè ja fa molt temps d'aquest concepte, però va ser un dels primers, on te deia, anem a veure, si jo estic en el treball, sobretot en el treball en col·laboració, per tant, ella treballava molt en com treballar amb els alumnes de llengües addicionals, quan negociaven un text, tenien un text de col·laboració, vale? Què passava amb aquests textos? Què passava quan ells estaven intentant, no? Intentant produir un text de qualitat? Doncs hi havia moltíssima reflexió interlingüística, però a més havia molt de parlar, això són així, fins i tot si un es parlés a si mateix. Aquest language, que és intentar expressar allò que vols expressar als mitjans de text, no expressar allò que tu vols expressis, que és generalment el model com més lineal i més reproductiu, sinó jo l'he d'expressar el que jo vull i per tant vaig ajudar d'alguna manera. Les ajudes són múltiples, val? Però un és aquest procés de dir, aviam, jo això ho puc expressar, per exemple, si tinc aquesta paraula en alemany, però més que en un altre context, jo no ho podria posar aquí, això seria el problema. Okay? Aquest concepte ha anat desenvolupant-se en els darrers anys, en els darrers anys és a partir dels 2005, més o menys, així, és, i ha anat, vale, segueix, a veure estudis sobre el rol que fa la L1 en a la realitat de la llei condicional. Encara que estigui en un enfocament comunicatiu, encara que estiguis tota l'estona parlant amb la mateixa llei. Vale? Els moments de reflexió entre els alumnes poden reflexionar com expressar, no com es diu això ara, sinó com expressar el que vol expressar. I per aquell moment poden accedir a la seva creu, és superimportant. D'aquí molts estudis de Friday Speech. Entre altres, vale? Perquè aquí són testis perfectes. Ok, per tant, el private speech, que és com un es parla amb un mateix, com jo vaig construint els significats en aquesta nova llengua, és superimportant. I vull posar un exemple que m'ha estat claríssimament important i rellevant al llarg de tota la meva vida, com, no només com a docent, sinó com a investigadora, com a formadora, és quan uns alumnes d'escola oficial de l'idioma, jo ja quan tenia 25 anys, aleshores ells estaven negociant un text i ells parlaven i deien, depèn, això no és així, no sé què, no sé quan. És interessant veure com, agafant aquells coordinats d'or, que això són un pla de fonemes, vaig fer un glossari d'amagades, de baratot, és, o sigui, ho havia d'amagar, perquè era el comunicatiu pur i dur, per tant estava produït, per tant d'amagades,
depende, it depends. Però clar, si no la manier, és com fa un any. I és com fa un any que té la cosa, no? Clar, si tu dius és una U, és una U, és com dirà, és com fa un any. Clar, es va fer molta gràcia, però per què es va fer gràcia? Es va fer gràcia per la diferència entre una cosa i l'altra. Per què explico tot això? Perquè el que és interessant és que quan en textos posteriors, clar, això no va ser una cosa puntual, sinó que s'anava treballant mica a mica, en textos posteriors començaven a parlar-se entre ells, ells i si mateixos, i quan deien això, això, què és com que ho fan? Es deien a si mateixos, què és com que ho fan? És interessantíssim veure quines expressions d'aquestes que anaven sortint, no arreglades, l'estaven incorporant fins i tot en el seu any speech. Per tant, aquesta parla interior, la parla que jo parlo a mi mateix, això fins i tot ho faré, etcètera, etcètera, és clau també per veure les possibilitats que té a l'estudiant. Per tant, hem d'estar atentes. Seguim. Vale? Bueno, aquí deia, a dalt, translanguaging. El concepte de languaging va passar, hem passat en els darrers anys de translanguaging i el pedagogical use of translation. I aquí sí que va ser molt interessant començar a treballar tot això amb altres grups de recerca aquí a la societat, la gent de Blanqueta. Per què? Perquè aquests altres grups de recerca, i això va ser interessant dels altres projectes, ja vam ser uns estils de llengües. Per tant, no érem els alemanys, ja els anteriors també, alemany, anglès, francès, espanyol i vostra gent. Perquè és com es va veient quines possibilitats hi ha de traspassar d'una llengua a l'altra, però sempre amb l'objectiu de poder aprendre aquella nova llengua que estàs aprenent. Per tant, ara ja no és el concepte de language, sinó de translanguaging. Per què? Fins i tot amb una U, l'estudiant, l'alumne, l'aprenent, va fent servir totes les llengües del seu repertori. En el cas dels que donem alemany és perfecte perquè podem fer uns anclatges molt forts amb l'anglès. Dit això, anem a un altre... Vale? I la clau de tot va ser quan va arribar el concepte de L2 Artificial Development. Artificial Development, poso la foto, ara, sí. Artificial Development, la persona amb la qual he continuat estudiant i estudiant, és la importància de l'aspecte de això, el Systematic Conceptual Knowledge, és a dir, la manera com nosaltres treballem. Vale? El coneixement lingüístic, el nivell pragmàtic, semàntic, lèxic, etcètera, etcètera, és la clau, no?, perquè realment l'alumne aprengui a expressar, l'aprenent aprengui a expressar el que vol expressar. Aquí per situar, i aquí estan situats ara molts estudis, crec que és una peça clau a la qual entrarem una miqueta més. I aquest miqueta més és quina és la qualitat de la instrucció formal. Si recordeu les preguntes que teníem, aquí comencen ja a desaparèixer del tot, del seu pas, no? Però sí que comencem a avançar quina ha de ser aquesta qualitat, a part de tot el que ja hem parlat de mi i els seus punts. I en aquesta qualitat, jo no sé què ha de ser la secretària, vale? Va ser també clau del que va proporcionar el professor de Miami, que ara el tenim bastant més a prop, que treballa també en el projecte que va liderar la Carme López, que és el de Bosnia i Herzegovina, i el grup Braula, claus en tot aquest perquè va parlar de concept-based instruction. I en concept-based instruction no es tracta de treballar el que en anglès es diu rules of thumb, o sigui, regles gramaticals, futures, sinó que es tracta de treballar els conceptes que haguessin subiaven, no?, en aquesta regla, i a la manera, sobretot, de com surt la llengua per expressar missatges. Quan entrem en aquest passat, ens ha ocupat bastants com 6 anys de tot això i treballant també amb altres universitats, sí? Entre tots, vale? Hi ha més gent per posar entre tots, anem treballant un concepte nou que és el Reflective Action Oriented Learning, del qual hem dit. El Reflective Action Oriented Learning és treballar en la zona del moment pròxim a partir de tasques comunicatives més difícils de les que podria fer l'alumne, per tant, se l'ha de deixar una mica a l'empenta, ¿vale? Molt apoyat al mediation tools, per tant, no ho puc ensenyar a ningú, però em surt més ràpid, amb el mediation tools, ¿vale? Però tot això ha estat molt planificat, ¿vale? I molt interrelacionat, no són activitats
punts claus, que són els que ara per ara, i dic vosaltres perquè hi ha molta gent aquí que col·laborarà amb això, que és el text comunitat bàsica de comunicació, i això que sembla tan clar, no és tan clar a les aules, tenint en compte que la meva feina no és només investigadora, no és només docent en aquí, sinó que també és formadora de primària, secundària, batxillerat, escola d'idiomes. I el que és el text, quan es parla d'un diàleg, no parlen mai de text, parlen de pregunta-resposta. Això és el concepte que tenen molts professors del que és diàleg. Però quan hi ha un diàleg, com tots sabem nosaltres, hi ha uns recursos que utilitzes de forma interpersonal, resposta activa, etc. etc. I no es treballa. Per tant, si no es treballa com a text, no hi ha comunicació. I el que és tan clar des de la teoria lingüística, des de l'anàlisi de discurs i de tot, no és tan clar i tan fàcil de portar a l'aula. Justament pel concepte de gramàtica que tenen molt professorat. I per tant, també ara és de l'universitat. La reflexió metalingüística no és si això ara, el present i el tímbol, es forma amb in o me. Aquesta no és la reflexió. Sinó, per exemple, com s'expressa modelització en alemany, el concepte de modelització, el concepte de temps, el concepte d'espai, el concepte de distància. Val? Què passa? Que quan es treballa d'aquesta manera, si en alemany, per exemple, jo he donat tants anys, no entens el concepte d'espai, no pots usar bé les proposicions. Perquè tant cas que no tenen el mateix sentit amb els propositors. I aquí ja entenem que tota la part intercultural. No diem que per això tot es dia, etc. Però és el mateix en la mobilització. No és utilitzar el vostè o la funció, perquè és utilitzar quan s'utilitza i quines altres eines o recursos de mobilització tens. No vull parlar més d'això perquè estem en una facultat que justament això es treballa molt a fons, però com dic jo, portar-los a l'aula, a totes les aules, no és tan evident. A l'altre punt és l'ús pedagògic d'estratègies de comprensió, i de transferència interlingüística. Per tant, tot el vessant de consciència lingüística, que ho en anglès, perquè el francès em costa més, de language awareness, de com es fa servir una llengua i l'altra, i aquesta comparativa i contrast entre llengües és el que surt en aquest tipus de reflexió. Poso aquests punts quan han sigut com claus per aquest objectiu, sí? I això és on hem arribat a nosaltres. És un esquema que fem servir molt, tots els que hem treballat, i és que és com un que hagi fet through communication and consequences. Per tant, hi ha d'haver una part de comunicació, però hi ha d'haver una part de redacció, de com es construeix, aquest és el clau, com es construeix aquesta comunicació. I aquí parlo jo ara ja de comunicació genuïna. Com es construeix una comunicació genuïna en una altra llengua. No correcta, sinó genuïna. I llavors, quan nosaltres parlem de comunicació genuïna, entren en joc recursos verbals que en molts d'aquests no apareixen o que moltes vegades no entenem. Okay? Dit això, sí? La peça clau de tot és no treballar unitats didàctiques, sinó treballar en seqüència didàctica. La diferència, hi ha professors que diuen, i per què en seqüència didàctica? De fet, tot el passat de seqüència didàctica no ve de llengües tradicionals, sinó que ve de les llengües primeres. Però el que és important de les seqüències didàctiques traspassades a les llengües tradicionals és que proporcionen una seqüència procedimental, processual, a on les activitats han d'anar interrelacionades, interrelacionades d'una manera determinada, vale? Perquè pugui a l'alumne, a partir del que ja sap, poder anar apropiant-lo no, dels diferents elements que necessiten per la formació de l'aprenentatge. I en aquí penso que és important sí, tot el treball conjunt amb el grup Grael, vale? Crear nosaltres el grup Grael, i tot el treball que fem amb els edicionals que està publicat per nosaltres. Però seguim, perquè ara ve el concepte. Que el concepte, m'ho he estat mirant, perquè el fet que no sé si a Puigdemont. A Puigdemont. A Puigdemont. I a Puigdemont vol dir que l'ensenyament i l'aprenentatge van junts. Nosaltres sempre posem el binomi, ensenyament, guió, guionet, aprenentatge. Però generalment si ho poséssim amb gran petit, quina paraula que tenia aprenentatge en dia més gran? Clarament ensenyament. El concepte de l'ensenyament el que vol dir és jo t'ajudo que tu aprenguis i per tant et poses en posició de.
Quan nosaltres programem, fins i tot aquí a la universitat, no? Cursos de llengua o assignatures de llengua, no és què li haig d'ensenyar, sinó què ha de ser capaç de fer de forma adequada. I aquesta visió de posar-se en el que ha de ser capaç de fer, no de saber, sinó de saber fer de forma adequada, és el que aporta aquesta ambició. Ok? Seguim. Per tant, però continuem amb la paradoxa de l'autenticitat. Ara ja em queden només 5 minuts i aleshores, en aquesta paradoxa de l'autenticitat, dèiem, però com pot ser? Ara, més o menys, tenim clar si és tot implícit o aquesta discussió explícita té alguna influència, hem vist que sí. Ja tenim clar com ha de ser aquesta discussió explícita perquè realment potenciï aquests competitive developments, però continua. Per què? Perquè quan nosaltres estem als clars de llengua, els hi fem produir allò que nosaltres ens volem, que produeixi. No ells volen expressar. Aquesta és la diferència. Estic parlant de general, no parlem d'aquí o d'allà. Per tant, aquí hem d'entrar en un altre concepte, que és el concepte actual. Des de l'espècie del bufle, ara mica a mica van encaixant. Sí? Que és el concepte d'agency. I el concepte d'agency, que és un tipus de gentilitat, és la capacitat d'una persona de participar de forma activa en un event social, però saber com participar. No és perquè li donen unes regles i veure si les practico bé, o em donen un formulari a veure, sinó seria, hi ha un concepte molt relacionat amb el dret, que és el de creative reconstruction, que vol dir, jo li dono un ball que s'hi diferents peces i tu construeix en allò. És un puzzle que surt de moltes diferents maneres. Això té molt a veure amb la creativitat i, per tant, una altra vegada, amb una perspectiva ja molt més centrada en l'aprenent. Aquí tenim tres persones que estan treballant en tot això, perquè és important veure que són persones joves, persones que malauradament ja mor, però que han deixat el seu llegat. No és pel fet de deixar llegat, sinó perquè agency, si treballem des d'un ensenyament de llengües amb centrat, de veritat, en l'aprenent, no ho podem obviar de cap de les famílies. I l'hem d'ajudar a que sàpiga expressar el que ell vol expressar. Això té les conseqüències per les col·laboracions, per als docents, per tot bastant grans. Per tant, deixo el comentari. Ok, dit això, ens queda un últim concepte, una última reflexió. Prezefania, això, vale? Que vol dir saber ser i estar en una nova llengua, sentir-se bé en una nova llengua. Els alumnes d'alemany, per exemple, se senten moltes vegades malament, en general, perquè és una llengua molt allunyada de la nostra, i per tant, però just com tu. Quan amb poques paraules, com és com fa Fran, en la dècada que us deia, se'ls ensenya, no? Per no ser gent, se'ls incapacita perquè expressin el que vulguin expressar, no que ho expressin bé, sinó que ho expressin de forma genuïna, el nivell d'ansietat comença a baixar. És molt relacionat amb els estudis de motivació, amb els estudis d'ansietat, amb el passat afectiu, que no el podem deixar de baixar. Això està relacionat amb el sentir-se bé en aquesta llengua. Això està relacionat amb una cosa del Marc que s'havia deixat com de banda, i és el següent. El Marc fa el saber fer, el saber estar. I aquí hi ha tot el tema cultural, però hi ha també la... Aquí fa el saber estar i un aspecte del Marc que s'estem explicant amb el Tiet, que és la competència assistencial. Com es treballa la competència assistencial del Marc, que tot això en un punt està allà posat i maco, però no hi ha, no hi ha per tot el món el tema del Marc, i és que no hi ha ningú que treballi la competència assistencial. I per poder-se comunicar i aprendre millor la llengua, sense el vessant efectiu, no farem res. Això és, per mi, una clau molt important de cara, molt bé, hem de treballar fent aquest engranatge entre el vessant efectiu i el vessant cognitiu. No pot ser l'efectiu així, el cognitiu així, i l'hem de trobar aquest equilibri. Dit això, en si, això està bé, relacionat amb qui ets i qui ets i qui ets, he sigut contra la vida incapaç, aquest no m'ho mereix, però ha estat només de vida, perquè, així sense el mani, que treballa la creativitat, sense el vessant de les persones
del vessant, no del dic del old second education, encara que hi hagi moltes coses que van encara treballar, sinó de la new perspective second education, o sigui, des de la visió sociocultural, implica el professorat, implica un canvi de mirada, això és una cosa més, un canvi fort de mirada, perquè capgira moltes coses que l'estat fa fent, o de fer com moltíssima altra cosa. I la canvi de mirada és instruir els nens llengua versus capacitar a usar la llengua d'aquesta forma. Doncs, a l'instruir, jo t'ensenyo això, i tu llavors ho poses en pràctica, aviam que s'ha de fer. A, capacitar, jo te'l presents perquè ho facis, que sembla tan fàcil, però d'acordament que no és tan fàcil, en el moment es posa. I d'aquí la necessitat de treballar amb mediation tools i de treballar amb un tipus de formació. Però, què passa? Que vam tenir les dues creences. Llavors, resulta que quan treballem en formació de professorat, i aquí tancarem amb aquests últims minuts tota aquesta exposició, el professorat té les poques creences, tot el professorat del món, de tot el món mundial, tots tenim les nostres maneres de veure les coses. I per tant, cada professor, cada docent, té un concepte de poder dir, ensenyar i aprendre a fer-ho. Algú podrà això ho estudiar amb escreix, i tots els treballs que puguis fer conjuntament, i des de cada, està abordant que aquestes creences no es canvien pel simple fet de tenir un únic que escriqui, ara s'ha de fer d'aquesta manera. I això no pot ser tan en banc comú que ha passat. Per tant, jo no puc acabar això sense anar amb tres conceptes de les formacions de la formació professional, o autoformació o formació general. Sí? Per avançar en l'ensenyament de llengües, hem de reconstruir les pròpies maneres d'entendre el concepte d'ensenyar llengües. I els anys, els 8 anys que vaig estar treballant amb la Generalitat, anem a estar treballant amb els models formatius basats en la pràctica reflexiva. I no hi ha altre, no perquè tots somiem, sinó perquè hi ha molta recerca feta en Second Language Education, i això és el 2009, 2010, 2015, o sigui, tot el que hi ha és per poder avançar, que això que ho dic, un global d'ensenyament de llengües, hem de tots plegats ajudar-nos igual que ho sigui, però sí que és necessari fer una reflexió profunda sobre què pensa cadascú del que vol dir ensenyar o fer llengües o capacitar, és a dir, una reflexió sobre això. Aquí és on va, i aleshores aquest és el projecte de jubilació. Aquest projecte de centre, i ara s'ha pensat que ho portem tots dos amb una mica de somriure, perquè ens veiem ja discapacitats per poder veure i el fet enhancing, language education, constant instruction, és tots aquests conceptes que hem treballat, com es poden treballar a partir de les creences del professorat. Per tant, no és explicar els conceptes i tal. Ara enteneu per què que tinc la capa. Ara enteneu, necessito tenir temps per dedicar-me a tot això en profunditat. Ok, dit això, sí? Hi ha més persones de les que hi ha moltes, moltes més persones. Per què vull ensenyar moltes coses? Jo tinc moltíssimes persones, però també hi ha una selecció. El que és important de dir és que aquí hi ha un conjunt de persones que són docents, hi ha altres persones que són teòrics, hi ha altres persones que són investigadors, hi ha altres persones que són investigadors docents, hi ha altres persones que són docents investigadors, i això és la clau. El cua o altres no avançarem en l'ensenyament de llengua si ho fem o només de la teoria o només de la pràctica. Per tant, pràctica, recerca i formació és per mi la clau. És a dir, com treballem de forma col·laborativa, no experimental, sinó col·laborativa, per avançar tots junts en què passa a l'aula, quines preguntes ens hem de fer del que està succeint a l'aula, què ens diu la teoria sobre aquestes preguntes i com podem avançar. Necessito temps per fer tot això, llavors, haig de renunciar en alguna cosa. Aleshores, aquí per mi és el concepte que hi ha al final. Al final és el de praxis, que és la relació dialèctica entre pràctica i teoria. Això és important, molt important. Anem a acabar amb un projecte d'un simposi que li hem dit Teach the Gap to Catch and Zero. Però el que hem estat de quatre mesos és el CAP, el Close the Gap. Jo, la sensació que tinc ara amb 60, tot el que queda per fer, perquè no vull escriure aquest projecte, és, em sento el que a mi que estic com tancant, de veure... que hi ha moltes possibilitats, que abans d'ajudar gent a treballar tot això, per una raó, perquè
perquè la recerca que han pogut fer tots els companys que tenen aquí són recerques que han portat evidències de canvis reals a l'aula, de transparència real a l'aula, de transparència on realment passen coses a les aules. Avançar, hem d'avançar junts. I vull acabar donant les gràcies a totes les persones que m'han acompanyat aquí en aquests anys, que potser ara no pareu perquè no estava tant en investigació, a tots els meus companys d'Alemany, els primers i els últims, no cal dir la Maria i la Luan, que vam guanyar a les lleges tots, i si tot demà ens feia que hi ha més tard, ja no ens vam preguntar, de tota la gent que ha estat amb mi, i sí, a la Pilar Estalric, perquè veu aquí, a l'Ignat de Cinc.